haurem pogut recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a l'abast. Haurem pogut viure el que havíem somiat, sense res més que una guitarra entre les mans. I no hem mirat enrere mai. Hi ha nits que encara ens pesen, però no hem deixat de caminar. Que tot et vagi bé, que trobis tot allò que busques, que et sigui lleu la direcció i vinguin plens de melodies els nous dies. Que siguis fort, que tot et vagi bé. Millor que la que hem tingut nosaltres. I sí, jo sóc de l'any 31, sóc filla de Reus i tota la meva família han sigut republicans. Visca la república, si algun dia jo no pugui veure, des de dalt al cel, jo els hi donaré la bona benedicció. Adeu, company. Yo me llamo Paquita Baladón, al velo, soy de Villanueva del Fresno, la provincia de Badajoz. Me vine con 13 años, no me acuerdo de mi tierra, quiero mucho a Cataluña, porque ellos me quieren a mí. Jamás he tenido problemas con los catalanes, en ningún sentido. Tengo dos hijas y las he enseñado que tienen que amar su tierra como las amo yo, que no soy de aquí. ¿Vale? Continúa hablando. No estoy de acuerdo con los políticos de la mierda que hay y por qué nuestros políticos, que le dan 40 vueltas a los españoles, tienen que estar en preso cuando todos tenían que estar presos y con muchísimos años. Una salutació molt entranyable als avis i àvies de Reus, que són un moment que simbolitza tots els valors que té el nostre país. En un moment de condicions tan adverses, en un moment en els que tots tenim sentiment d'estar patint una injustícia flagrant per part de l'Estat espanyol i el seu sistema judicial, el que simbolitza els valors del poble català és un moviment de caràcter pacífic, de caràcter reivindicatiu pacífic però resistent, que són els valors que permeten subsistir en una situació tan adversa com l'actual.